Un any més, els joves d'entre 12 i 29 anys d'Olot podran decidir com invertir 10.000 euros del pressupost de joventut. Aquests es posen a la seva disposició per a l'organització, gestió i realització d'activitats juvenils que han de ser legals i ètiques, seguint els principis de la Carta de Ciutats Educadores. Les propostes que es poden presentar fins a l'1 de març no poden superar els 1.200 euros i han de ser activitats obertes a tots els joves, gratuïtes o molt econòmiques per als participants. Per escollir les propostes guanyadores es faran dues assemblees els dies 8 i 15 de març a l'IDEA, l'Oficina Jove de la Garrotxa. En la primera jornada hi votaran els joves d'entre 12 i 16 anys i en la segona els que tinguin entre 17 i 29 anys. A l'assemblea de 12 a 16 anys solen sortir aquestes activitats que són més de caire esportiu o lúdic i, si en canvi, a l'assemblea dels joves més grandets, de 17 fins a 29 anys, doncs solen presentar propostes d'una mida més gran, més complexes, algunes formatives i altres de creixement personal i de reafirmació dels joves. Aquesta és la cinquena edició dels pressupostos participatius de Joventut d'Olot, que permeten, entre altres, enfortir el caràcter participatiu i la implicació dels joves al municipi. Els pressupostos participatius, com dic, són una eina de participació dels joves que ja amb 5 anys d'experiència demostren dia a dia que són crítics i que tenen ganes de voler fer coses, més que no pas pensar des d'un despatx que és el que els pot agradar. És molt més pràctic i més participatiu que siguin ells els que prenguin les decisions d'allò que volen fer. Els pressupostos participatius de joventut també són una eina per detectar necessitats i interessos de la població juvenil i responsabilitzar els joves en la gestió dels diners públics. Les propostes es poden presentar fins al dia 1 de març a l'Espai Ideal, a l'IPUN o per internet.